sents? Ah, Antonieta! ja et veig, Sí que xiqueta, et ja sento, i tu que em sento. sents? Ai, mira, ja et veig, hola, nena! Hola! Ai, quina gràcia, això de la tecnologia, no, Ai, nena? Menos mal del curs d'informàtica que vaig fer fa poc, que si no, mos quedem sense Pues sí. veure molt un mes. Ja ho pots ben dir, ja. Menos mal de la filla, que ben entén de tot això. Ah, espera. Mira que tinc, que m'han arribat les teues mascaretes. Les farem servir a la pastisseria demà mateix. Ai, que bé, nena. Ara sí que estareu protegits, perquè allí a l'obrador potser estornudeu més del compte. Ja trobava a faltar les teues gràcies sense gràcia. Ai, no, dona, ho deia per la farina. Bueno, me n'alegro que encara estiguis viva, nena. Ai, pues sí, a veure com se posen. A veure, on està lo de dalt? Ai, sí, que estan homologades també, Com los Pues sí, heu nena. guardat? Les mestresses mos han posat totes a repuntar com a boges. Sí, quasi semblem un teletèxtil de la màfia xina. Ai, quines rucades, a veure què més m'expliques? A veure com va això? Doncs mira, l'altre dia vaig agafar els calçotets vells del Ramon i dic, ja veuràs, ara no te'ls posaràs més. Fan com una olor rara. Claro, amb ell li agradaven perquè ja tenia la goma donada i no l'apreten allí a les cuixes. Ai, mira, vaig passar les tisores amunt i avall i amunt i vaig fer aquesta mascareta. Quina pudor. Què dius? Sí. Què dius? Que està fet amb los calçotets del teu home? Si és marrana! Doncs ves, nena, és cotó. I per aguantar els pets del meu home, cotó del bo. Les vegades que s'hi va petar, jo ho vam sàpiga pel soroll i no pas per l'olor. Ves ara, pues, amb el que ens ha costat de connectar. Per què es desconnecte? Oh, és que no són res. I res és poc. I poc és menys encara. Au, adiós.